Lowers. Batería, genial. No, a Lowers tengo batería. Ahora cambia. Vale, canvia piles. Hola, bona tarda. Bé, comencem puntuals, donat el dia que és. Primer de tot, gràcies a tots els que us heu animat a venir en aquesta sessió i una tarda amb tanta pluja, que bueno, bona és perquè la necessitem, però quina mala pata, no? Bueno, avui explicarem la història social del Bon Pastor, tal com veieu aquí a la newsletter, des dels arxius, des de la fundació d'aquest polígon del Bon Pastor el 1929, que estava, pertanyia a Santa Coloma, tot i que es va construir des de l'Institut, el Patronato de l'Habitació, no? Em sembla que era. I bueno, que després, fins a l'any 2017, en què agafem el MUBA, doncs aquest espai, i el convertim en MUBA Bon Pastor. Bueno, només una cosa volia destacar. Vull destacar, primer, la llarga durada d'aquest projecte que ens ha permès doncs, realitzar-lo en calma. Ens va venir la pandèmia al mig, amb la qual hem tingut temps de fer-ho d'una altra manera. I després explicar la importància d'aquestes fonts, que ja ho explicaran les ponents, però vull remarcar un tema, que és que aquest projecte s'havia de construir. El que estava a la perifèria, el que eren les persones obreres, les persones senzilles, treballadores, doncs no interessava. I bueno, aquelles perifèries que avui jo m'agrada dir noves centralitats, algunes persones ja ho heu sentit de la meva veu, doncs no havien estudis. Per tant, hem tingut un privilegi com a equip de treball, que és de fer aquesta recerca creant tesi i noves teories, també a nivell de mobiliari popular, que tampoc havia res, des de les fonts primàries, i això no sempre és possible. Primer, perquè no hi ha temps, amb la qual anem sempre a la bibliografia, i després perquè moltes coses ja estan estudiades, o ja hi ha tesis doctorals, i llavors això no cal, no? Però en aquest projecte sí que hem tingut aquest privilegi de poder treballar d'aquesta manera. Bueno, aquí avui tenim dues representants d'aquests arxius i la persona també que ha fet la recerca dels dos arxius, un de Santa Coloma i l'altre de l'Institut Municipal de l'Habitatge. Bueno, primer parlarà la Rosa Maria Delgado, començo a presentar. És la directora de l'Arxiu Municipal de Santa Coloma de Gramenet, és llicenciada en Dret, ja veureu que els estudis són molt dispares, no? I això ens agrada molt perquè no som tots historiadors o tots historiadores de l'art, o tots, no? Són persones de diferents àmbits i això dona molta riquesa també al projecte. Bueno, com he dit, és llicenciada en Dret i compta amb un postgrau especialista universitari en arxivística. És membre del comitè de govern obert de l'Ajuntament de Santa Coloma i de grups de treball d'implementació de les obligacions digitals. També de la comissió tècnica de direcció i també de l'equip de formadors de l'Ajuntament de Santa Coloma. I ella ens presentarà doncs, aquest arxiu de Santa Coloma respecte a les cases barates i particularment al Bon Pastor. Quan vulguis, Rosa. Sí. Bueno, se'm sent? Bona tarda a tothom i moltes gràcies en primer lloc Carme, Aina i bueno, al MUBA Bon Pastor per convidar-nos a aquesta sessió, a poder compartir aquesta tarda, però sobretot per haver-nos convidat a poder participar d'aquest projecte que ha estat tan important pel barri. Activarem la presentació, a veure si sou capaç. Perfecte. Bueno, la proposta
Nosaltres avui, des de l'arxiu de Santa Coloma... M'acosto més? Sí, sisplau. Perfecte, així, gràcies. La proposta que nosaltres us volem portar avui és que parlin els documents. La idea és que pugueu veure alguns dels documents originals que es conserven a l'arxiu de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, perquè nosaltres no disposem d'un fons pròpiament de les cases barates, sinó que són documents que estan dispersos dintre d'altres sèries documentals que hem anat recopilant i que hem intentat construir el que podria ser un expedient o l'expedient de segregació, més altra informació que fa referència a com va anar tot el tema de les cases barates, com va afectar Santa Coloma i com en aquell moment el consistori va fer tot el que va poder per intentar afrontar la situació que tenia. El relat conjunt que heu construït, que hem construït entre tots sobre aquest projecte, ens ha permès recuperar la memòria històrica d'aquest territori, perquè és veritat, i l'altre dia tenim aquí el Txem, el nostre historiador, ho deia quan presentava el seu llibre, és veritat que encara hi ha molta gent que no sap que el marge dret havia estat Santa Coloma de Gramenet. Llavors, superar aquest pacte de l'oblit i treballar la memòria històrica és molt important socialment, sobretot perquè treballa la cohesió social i ens ajuda a identificar-nos, a trobar la nostra identitat col·lectiva. També és molt important perquè és una forma molt maca, molt sana, de curar ferides que potser fa massa temps que romanen obertes i ser capaços de mirar el passat sense complexes ens ajuda, sens dubte, a aprendre de les confrontacions passades i dels nostres errors. Però si per alguna cosa és important treballar la memòria històrica és perquè genera cultura. I la cultura és l'eina més important que tenim per transformar la societat. A més, la cultura genera prosperitat, alimenta el pensament crític i sobretot ens ajuda a lluitar contra la misèria moral, que finalment és la que acaba engendrant misèria econòmica. Al final, si Barcelona va guanyar amb l'agregació d'aquests terrenys o va perdre Santa Coloma, és un tema, si m'ho permeteu, més merament especulatiu que una altra cosa. Per nosaltres, el bonic d'aquest projecte és la història de les famílies i com en una època de grans convulsions socials, econòmiques i polítiques van saber sobreposar-se al desgavell de dues administracions municipals que no sabem si no van voler, no van poder o... Volem pensar que no van saber fer-ho millor. Com us deia, la memòria històrica és molt important i en aquest punt els arxius tenim una responsabilitat molt gran perquè és necessari preservar els fons i preservar la memòria per tal que la ciutadania pugui accedir a la informació i pugui accedir a la veritat. I els responsables dels arxius, en aquest cas, tenim la responsabilitat i el deure de col·laborar amb projectes tan bonics com aquests. Sobre el nostre arxiu, la veritat és que poca cosa us puc explicar sobre la seva història, perquè, com sabeu, la història està plena de guerres i avalots i el nostre arxiu n'és un exemple. Les tropes napoleòniques, a la Guerra del Francès, van entrar i van cremar l'arxiu municipal de Santa Coloma de Gramenet, de manera que no podem documentar pràcticament res anterior al segle XIX. El fons està ple de fragmentacions, hi ha una discontinuïtat i no és fins al 1848 que es comença a sistematitzar la creació de documentació mitjançant els acords dels òrgans col·legiats. Evidentment, l'arxiu va creixent a mesura, de manera paral·lela, que creix el poble i que creix l'Ajuntament. I als anys 30, quan la població creix d'una manera irracional, paral·lelament creix la vida administrativa i creix la producció de documentació. I voldria que ens situéssim aquí, precisament, ens ubiquem a la Santa Coloma de principis de segle, dels anys 30, que és un poble eminentment rural que gaudeix de la bellesa i la tranquil·litat d'un petit poble pagès, envoltat d'horts, envoltat de turons, regat pel riu, amb una privilegiada situació geogràfica i climatològica perquè es troba suficientment apartat de la humitat del mar, però suficientment a prop de la ciutat comtal de Barcelona, cosa que fa que s'acabi convertint en un lloc ideal per l'estiueig de les famílies benestants de Barcelona que venen a passar el seu estiu a Santa Coloma. A la riba del Besòs es cultiven sobretot verdures, cereals,
és extraordinàriament fèrtil de les zones més riques del Pla de Barcelona, perquè a més del Besòs està regada per les sèquies, que van a parar al rec Comtal, que com sabeu és una construcció hidrogràfica que es va convertir en el primer proveïdor d'aigua de Barcelona durant més de 1000 anys. Aquest rec també està entrecreuat amb torrents que fan que aquestes terres siguin, com us comentava, de les més fèrtils del Pla de Barcelona. De fet, la séquia madriguera és precisament la que fins al moment de la segregació és la que marcarà el límit territorial entre Barcelona, entre els municipis de Barcelona i Santa Coloma de Gramenet. També és molt important dir que el riu, a part de regar, en aquell moment s'encarrega de donar força a tots els molins que s'han anat construint durant tot el traçat del riu. I són terres complicades per viure, perquè tenim les besosades, que periòdicament aneguen aquelles terres i fan que sigui bastant complicat tenir aquí l'habitatge. Tot i així es comencen a establir els primers nuclis, com la barriada d'Estadella, que es comença a crear al costat del torrent. A la vegada la indústria catalana es va desenvolupant ràpidament i aprofitant les aigües del riu, tot un seguit d'indústries comencen a situar-se vorejant el Besòs, qüestió que evidentment fa que la situació econòmica de moltes famílies que fins a aquell moment només s'havien dedicat a l'agricultura millori bastant. Les tres indústries creades abans de la segregació i que pertanyien al marge dret del riu, les podeu veure aquí, eren la fàbrica de paper Miquel Costa i Miquel, que sobretot va emplear dones, la fàbrica tèxtil d'Ignasi Sala, coneguda com Can Sala, i la fàbrica química d'Enric Sanchís, que durant el període de la Guerra Civil es va dedicar a indústria bèl·lica. A part, una altra empresa important que teníem a Santa Coloma, en aquest cas al marge esquerre, és la fàbrica tèxtil de Can Baró. El fet que tres de les quatre indústries més importants de Santa Coloma estiguessin situades al marge dret es deu a que principalment els terrenys eren més barats i després l'aigua era molt important per les seves produccions. A part, tenien la línia fèrrea molt a prop i ja estaven al costat de Barcelona, amb el que s'estalviaven tota la problemàtica d'haver de creuar el riu. Paral·lelament amb aquesta època, l'alcalde de Santa Coloma i propietari de la fàbrica química, el senyor Enric Sanchís, comença a crear tota una barriada de cases unifamiliars pels seus treballadors, pels treballadors de la seva empresa, de manera que el marge dret comença a evitar-se tant per la barriada d'Estadella com per la barriada de Sanchís. Quant a les propietats de les terres, us puc comentar que eren propietats de grans terratinents de Santa Coloma, entre ells els conegudíssims Sagarra, la família Sagarra, i per exemple també la marquesa de Castellvell, que diuen que va ser de les últimes propietàries del marge dret que va acabar venent els terrenys al Fomento de la Vivienda Popular. Però realment quin va ser el motiu que va portar totes aquestes persones, a totes aquestes famílies, cap als terrenys de Santa Coloma de Gramenet? Doncs el motiu va ser la celebració de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Del 20 de maig del 29 al 15 de gener del 1930, Barcelona va celebrar la seva segona exposició internacional com a la muntanya de Montjuïc. Com ja sabeu, la primera es va celebrar l'any 1888, va deixar un gran record perquè la primera va suposar un desenvolupament molt gran per Barcelona a nivell econòmic i tecnològic. Llavors, quan es va plantejar aquesta segona exposició internacional, es va dissenyar amb la idea de poder projectar la imatge de la indústria catalana a l'exterior i atreure tota la mirada de la comunitat internacional cap a una ciutat moderna, industrial, que era el que desitjava en aquell moment la burgesia catalana. Evidentment, una altra vegada, per Barcelona va suposar un gran desenvolupament a nivell urbanístic i econòmic, es van fer moltíssimes obres de millora i condicionament, es van millorar les comunicacions, però tot això va treure tot un allau de persones que, cercant feina, van migrar del sud d'Espanya, sobretot, i del litoral mediterrani, i van arribar a la ciutat comtal. Clar, Barcelona no tenia capacitat per donar allotjament
a tot aquest seguit de persones que arribaven en massa buscant feina. Llavors, molts treballadors, molts obrers, el que van fer van ser començar a autoconstruir-se les seves cases, les seves barraques, a Montjuïc i altres zones perifèriques de Barcelona. En el moment que Barcelona va haver de buidar la muntanya, perquè havien de celebrar i havien de començar a adequar tots aquells terrenys per celebrar l'exposició internacional, va ser quan es van posar en contacte amb el patronat i es van encarregar de construir aquests grups de cases, aquests barris obrers, on anirien a parar totes aquestes persones, estem parlant al voltant de 10.000 persones. Bueno, aquí tenim dues versions, els que són més ben pensats diuen que Barcelona el que va fer va ser reallotjar, va ser donar aixopluc a tots aquests treballadors. Potser els més realistes reconeixen que aquella imatge barraquista en aquell moment de barraquisme no ajudava, Barcelona no volia vendre aquella imatge, el que realment volia era vendre una imatge de ciutat industrial i moderna i allò deslluïa la imatge que es volia donar a nivell internacional. Així es van crear aquests quatre grups que ja coneixem, els quatre grups de cases barates, i centrant-nos directament en el nostre, en el del Bon Pastor, no us parlarem de la construcció del barri perquè tenim aquí la Maria que ho explicarà millor que ningú, i mitjançant aquest reallotjament, ja us comento, més de 10.000 persones van arribar a territori de Santa Coloma de Gramenet. Poc després es va proclamar la Segona República, el 14 d'abril del 31, que no va venir sola, va venir acompanyada d'una gran crisi a nivell internacional, una recessió econòmica molt forta, amb molt d'atur i amb molts problemes econòmics. Llavors, és fàcil d'imaginar i d'entendre que en aquell moment aquella allau de famílies que arriben a territori de Santa Coloma de Gramenet creés malestar entre el consistori i també, entre, per què no dir-ho, entre la població mateixa de la ciutat, perquè de cop es van trobar amb tot un conjunt de persones que, tal i com es descriuen els diferents documents que guardem, perdó, tenien un nivell cultural i una qualificació professional molt baixa, parlaven una altra llengua, vivien en unes cases petites, més properes al barraquisme que no pas a l'habitatge digne, tal com avui l'entenem. A més, estaven sotmesos al deteriorament constant que provoca la humitat del riu, amb una precarietat de serveis bàsics molt gran, no tenien aigua corrent, etc. No necessitaven visitar el poble, és a dir, hi havia una dificultat d'integració amb la comunitat del poble de Santa Coloma de Gramenet, perquè eren persones que feien vida a les cases barates i quan havien d'anar a Santa Coloma o bé era per fer algun tipus de gestió administrativa o per temes de consum, a part de la dificultat que tenien per creuar, que o bé s'havien d'anar a creuar el Pont Vell cap a la part de dalt, cap a Baró de Viver, o creuar per la part de Sant Adrià les Passeres. Llavors no hi havia aquesta integració entre els habitants de les cases barates i els habitants de Santa Coloma de Gramenet. No podien pagar arbitris ni taxes a l'Ajuntament perquè amb prou feines podien pagar el lloguer. I clarament l'Ajuntament no tenia capacitat per solucionar totes les necessitats d'assistència i de serveis que demanaven constantment i que requerien aquestes persones. Així, em salto una, l'Ajuntament no triga en plantejar la problemàtica derivada de les cases barates i el 26 de juny de 1931, aquí podeu veure el regidor Pere Pla d'Esquerra, proposa enviar una moció al govern de la República que, si m'ho permeteu, m'agradaria llegir-vos. Jo crec que fins i tot ho podeu anar llegint vosaltres amb mi també, perquè es veu bastant millor del que pensava, però són 5 punts que resumeixen perfectament quina és la problemàtica, en quina situació es troba el poble i la sensació d'impotència de no poder afrontar les necessitats que aquestes persones reclamen i que l'Ajuntament no pot donar solució. I comença dient, tenint en compte les possibilitats econòmiques del poble de Santa Coloma relacionades amb l'accés de necessitats del mateix i considerant que no es fa possible atendre l'enormitat de beneficència i vigilància que ens reporten els dos grups de cases barates construïts en el nostre terme, creu que és de gran conveniència estudiar aquest afer amb molt d'interès a fi d'evitar la ruïna d'aquest poble,
I, per tant, aconsellaria començar aquesta campanya enviant al Govern de la República, un comunicat sentant els següents punts. Primer, que en l'època de la dictadura, sense que aquest poble pogués recórrer a una oposició degut al règim d'aleshores, el patronat de l'habitació s'encapritxà del nostre terme per construir dos grups de cases barates i fou autoritzat, cometent un atropell a aquest municipi, doncs no demanaren permís ni pagaren cap arbitri dels fixats a les ordenances. I aquí treuen pit, eh? Com si nosaltres no fóssim els que tenim de disposar del que tenim el deure i el compromís d'atendre. M'agradaria tirar enrere, a veure si sóc capaç, si no... Ei, super! Gràcies. Doncs, realment, l'Ajuntament de Santa Coloma, va acabar aprovant els projectes. Aquí podeu veure com la Comissió Permanent, Comissió Municipal Permanent d'11 de setembre de 1929, al final diu: "Se aprueban las propuestas de urbanización y construcción de las casas baratas de los grupos Milans del Bosch y Barón de Viver". Però evidentment es van aprovar quan ja estava tot fet. O sigui, si no ho haguessin aprovat, les cases ja estaven i la gent ja hi era. Però sí que us ho volia ensenyar. I seguim. Pel punt 2. Què diuen? Que es tingui en compte que no és sols aquest l'atropell, sinó que el construir prop de 2.000 cases representava treure de la ciutat acabalada, de Barcelona, 2.000 famílies necessitades per portar-les al nostre poble, que té prous treballs per sostenir-se a si mateix i bé ja sabien que no vindrien a pagar cap tribut, sinó acabar-nos de complicar el nostre problema. Tercer, que és materialment impossible assistir a la beneficència i donar socors als obrers parats o famílies necessitades d'aquests grups. I no obstant això, quan algun d'ells s'ha dirigit a alguna entitat oficial o lloc que poden beneficiar-los, se'ls ha contestat que era Santa Coloma que havien de dirigir-se. Quart, que Santa Coloma és l'únic poble d'Espanya que en un termini de breus anys ha passat de 2.000 a 13.000 habitants i que té necessitat, qui explica la necessitat de construir certs serveis, cementiri, mercat, etc., i diu finalment: "I no tenim mitjans de portar-ho a terme majorment quan les necessitats primerament citades absorbeixen bona part del pressupost". I per últim diu que el pressupost d'ingressos d'aquest Ajuntament el té d'efectuar a base, i atenció al que diu aquí, a base de molestar excessivament els petits propietaris industrials, aquesta mentalitat pagesa encara, que per anar a demanar els impostos molestem els industrials, per no haver-hi en aquest terme indústries d'importància i ésser tots els seus habitants treballadors empleats. Finalment acaba exigint al patronat de l'habitació que pagui els arbitris d'edificació i que sigui l'Ajuntament de Barcelona el que es faci càrrec del manteniment i de les despeses de beneficència que requereixen aquestes persones. I diu: "Iniciadors, com són ells, de l'agrupament dels seus veïns pobres". Com us he dit, és un document que jo crec que resumeix molt bé com van arribar aquestes persones, com estava Santa Coloma i què va suposar per Santa Coloma. I com ells ho van intentar abordar. El comunicat, evidentment, no va tenir cap resposta en aquell moment degut a, entre la conjuntura econòmica desfavorable, la conflictivitat social i les crisis que es van anar, les crisis de govern que va patir la Segona República probablement van ser la causa. El cas és que les persones de les cases barates del Bon Pastor no van veure millorada la seva situació. Paral·lelament a Santa Coloma es donen dos fets que incideixen també en l'evolució de la ciutat en aquell temps, i és que la pagesia comença a desaparèixer perquè pràcticament ens estem quedant sense terres de cultiu. Gran part de les terres que es cultivaven ara hi ha en les cases, ja no es poden cultivar. I després que la colònia estiuenca que acostumava a venir a passar els estius a Santa Coloma, aquell poble pagès i tranquil, està començant a desaparèixer també i estan buscant altres llocs per marxar. Ja no volen venir a estiuejar a Santa Coloma perquè ja ni és poble pagès ni ja és poble tranquil. Llavors, són fets que realment van començar a influir molt en com després Santa Coloma s'aniria desenvolupant. A partir d'aquí, els ajuntaments implicats agafen dues posicions.
Barcelona sembla que des del primer moment està a favor d'agregar-se als terrenys del marge dret del riu, evidentment per qüestions fiscals i econòmiques i urbanístiques especulatives. Santa Coloma en un primer moment sembla que la seva posició és ens quedem les terres, però que siguin el patronat i Barcelona responsables de portar aquí totes aquestes persones, els que se'n facin càrrec de les despeses i de les seves necessitats, però finalment pràcticament acaba suplicant la segregació dels terrenys perquè veu que la problemàtica cada cop és més gran i la ciutat, bueno, aquell moment poble, no té recursos per poder afrontar-ho. Seguint aquesta línia, us ensenyo un altre document del nostre expedient, que és un extracte de l'acte de la sessió del ple de 8 de febrer del 33, on aquest regidor que abans escrivia la moció, el senyor Pere Pla, ara alcalde, explica a la resta de companys del ple que ha assistit al primer congrés municipalista català i que ha presentat un informe en relació a les cases barates i diu que fou pres en consideració pel congrés i acceptat pel delegat de l'Ajuntament de Barcelona, per ser estudiat i servir de base de discussió en les converses que es tindran per donar solució i un altre cop a la infinitat de problemes que aquells grups de cases plantegen a Santa Coloma. Així, durant molts anys, les cases barates i les seves famílies van subsistint amb un sentiment d'aïllament i marginalitat terrible, mentre que l'Ajuntament de Santa Coloma, que és víctima de la seva feblesa fiscal i que a poc s'està començant a convertir en una ciutat dormitori, com tots els pobles que envolten la ciutat comtal, doncs pràcticament no fa absolutament res perquè no pot donar solució a la problemàtica que tenen amb aquestes persones. Arribats aquí, com que no és suficient la magnitud de la desgràcia, no tenim prou, esclata la Guerra Civil. Ja era el que faltava. I clar, la major part de la població de les cases barates es posiciona del bàndol republicà. A les cases barates no hi havia refugis antiaeris. Llavors, una vegada que comencen els bombardejos, la població s'organitza, va a l'Ajuntament i comencen a reclamar que es construeixin refugis antiaeris a les cases barates. L'arquitecte municipal, Josep Alemany, en aquell moment ho estudia i veu que les terres sí, són molt bones pel regadiu, però no per posar-se a excavar i a fer forats. I finalment només es construeix una galeria a l'alçada del Molinet. Fruit d'això, les cases barates acaben patint l'atac aeri, el bombardeig aeri més greu que tindrà Santa Coloma durant la Guerra Civil, i és que el 29 de maig de 1937 els avions italians de Mussolini que surten de Mallorca, creiem que intentant bombardejar l'empresa d'Enric Sanchís, que en aquell moment tenia una activitat bèl·lica, és a dir, generaven armament, doncs van fallar i van tocar la barriada de Sanchís i les cases barates provocant 9 morts i molts ferits. Per les autoritats municipals, durant aquest període tan complicat, us podeu imaginar que les demandes de les famílies de les cases barates no feien absolutament gens de cas i estava totalment apartat el tema. Es dedicaven a qüestions de guerra, a controlar milícies, en definitiva tasques per intentar ajudar la població, repartir proveïments, bueno, doncs tot el que implica una guerra, de manera que també durant aquest període les seves sol·licituds i les seves demandes tampoc van ser satisfetes. Per rematar, en acabar la guerra, com que la majoria de la població de les cases barates s'havia posicionat al bàndol republicà i era el bàndol perdedor, ho van pagar molt car. Primer amb els bombardejos i les víctimes del front, després molts van ser represaliats, van acabar a la presó, van haver d'exiliar-se o van ser afusellats. I finalment, amb una situació de crisi que arriba a tot arreu, però que les cases barates que ja partien d'una situació de misèria encara ho agreuja molt més. Es tanquen els col·legis, la gent està a l'atur, tenen molta fam, molta marginació i molta pobresa. Parlant de persones que van afusellar, no ens podem oblidar del nostre estimat alcalde Celestí Boada, veí del Bon Pastor, i que va ser assassinat i moriria al Camp de la Bota el 18 d'octubre de 1939, que el tenim enterrat al Fossar de les Moreres. L'alcalde Celestí Boada, i també us hem posat aquest document perquè també, bueno,
li tenim una especial estima, envia una carta a l'Ajuntament de Barcelona demanant-li que es faci càrrec i diu de la forma que estimi més adient el dels dos grups de cases barates, donat que els problemes que plantegen a Santa Coloma són de tal magnitud que l'Ajuntament no pot resoldre'ls, especificant que abasten a policia urbana, assistència social i ordre públic. I el demana que facin el que sigui necessari per incorporar al municipi barceloní els grups de cases barates i els seus habitants. És a dir, pràcticament està demanant, si us plau, que s'agreguin aquests terrenys. Vale. Doncs vaig tallant. Acabada la guerra, arribem, com us dic, als anys 40. Una de les coses més positives que li passen a les cases barates és l'arribada en aquell moment de mossèn Cortines, que mossèn Cortina aconseguirà que s'avanci a nivell de beneficència i d'infraestructura. Anem avançant. Aquí. Aquí us ensenyo un document que és una carta que l'Ajuntament de Barcelona fa arribar a Santa Coloma de Gramenet demanant que es tornin a posar en funcionament els dos grups escolars de les cases barates, i és molt curiós com ho justifica, perquè diu: dado el íntimo contacto que esta barriada tiene con los barrios industriales extremos de la ciudad y el carácter y densidad de su población, que fácilmente puede volver a convertirse en foco de perturbación si en ella no se desarrolla intensamente una labor educativa, religiosa y social intensa. És a dir, obrim els col·les per adoctrinar els nens, no sigui que se'ns tornin a aixecar, que sabem com pensen. Continuem avançant, anem una miqueta ràpid. Aquí tenim una moció que l'alcalde Badiella presenta a l'Ajuntament, on explica que ha rebut per part de l'Ajuntament de Barcelona molts arguments de molt de pes, demanant l'agregació dels terrenys. I bàsicament els arguments que esgrimeix us els he resumit aquí amb aquestes cinc línies. Són cases, són zones habitades per habitants pobres, desvalguts, malalts, indigents que necessiten beneficència. Els grups escolars funcionen perquè Barcelona s'està fent càrrec. Hi ha problemes sanitaris d'extrema agudesa i gravetat que requereixen assistència social, hospitalària, sanitària i mèdico-farmacèutica. Santa Coloma no es pot fer càrrec, aquí ho podeu veure, i Barcelona, i aquí surt per primera vegada l'argument urbanístic, Barcelona diu: con potencia económica y medios tiene necesidad de expansión. Ja per acabar, anirem ràpid. Es fan tres propostes de segregació que l'Ajuntament de Santa Coloma envia a l'Ajuntament de Barcelona, i evidentment l'Ajuntament de Barcelona escolleix la tercera, que és la que estableix el límit divisori sortint de Montcada, baixant per tot el marge dret del riu i fins a arribar a la línia divisòria que hi ha entre Sant Adrià i Santa Coloma de Gramenet, perquè evidentment les altres propostes contemplaven la via fèrrea i contemplaven alguna séquia que encara deixaven terrenys a Santa Coloma, i Barcelona no està disposada. Barcelona vol tot el terreny fins al riu. Finalment, aquí podeu veure la zona que es va segregar perfectament amb la séquia madriguera que era abans el límit. Finalment, a veure si ho poso davant així. Aquest document, que és l'últim que us volem mostrar, és el certificat que el secretari de l'Ajuntament emet un cop que s'ha signat el conveni entre les comissions especials que es nomenen tant a Barcelona com a Santa Coloma de Gramenet per establir quines mesures s'han de prendre per tal de que els veïns, mica en mica, es vagin anivellant, per dir-ho d'alguna manera, amb els de Barcelona. Llavors, aquí es prenen tres acords que seran molt importants a l'hora d'establir com s'agreguen aquests veïns a Barcelona. I el primer és que els veïns pagaran drets, taxes i arbitris a Barcelona amb la mateixa quantia que ho venien fent a l'Ajuntament de Santa Coloma durant el termini de 5 anys, quedant posteriorment i automàticament equiparats amb drets i obligacions a la resta de veïns de Barcelona.
També, tenint en compte que la part que s'agrega a Barcelona hi ha encara terrenys de cultiu que són propietats de veïns que es queden a Santa Coloma de Gramenet, s'estableix una exempció de l'arbitri de rodatge dels carruatges per a aquelles persones que han d'anar a treballar les terres de la zona agregada. I finalment, en compensació dels béns i drets de la zona segregada, l'Ajuntament de Barcelona paga 300.000 pessetes a l'Ajuntament de Santa Coloma, exonerant-se així de qualsevol reclamació o responsabilitat que pogués sortir posteriorment. Finalment, us vull ensenyar unes fotografies que molt amablement ens ha cedit per la presentació la senyora Maite Sánchez Ibáñez, que és filla del Bon Pastor, que no sé si algú de vosaltres fins i tot podeu conèixer, on hi ha un posat a la botiga d'ultramarins del Rubio, al carrer Granadella, i dues fotografies més on es veu una festa de Sant Joan que s'està celebrant al carrer, que era on es vivia i com es vivia a les cases barates. I si m'ho permeteu, jo de tot el que avui he tingut l'oportunitat d'explicar aquí, si m'haig de quedar amb alguna cosa, em quedo amb això, amb aquestes dues diapositives, perquè crec que són les que realment mostren l'essència i l'esperit de les cases barates. I la part més bonica d'aquest projecte és que la història del Bon Pastor va molt més enllà de la història de l'habitatge obrer de Barcelona. És la història d'un grup de persones, de famílies, que van saber fer comunitat, sobreposar-se a una situació econòmica, social i política molt complicada i que, a més, és un projecte que s'ha treballat des del barri pel barri i des del barri esteu arribant a tota la comunitat amb un projecte extraordinàriament positiu i amb un missatge molt maco que és parla de respecte, de dignitat, de superació, de comunitat i de memòria. I si des de Santa Coloma hem pogut aportar un granet de sorra, us ben asseguro que estem molt contents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa Maria. Realment ha sigut així, ha sigut un projecte que ha sigut comunitari i és més, encara jo crec que el que s'ha fet aquí, que és un acord de cogestió, no de voluntariat, sinó de realment gestionar en comú l'espai, doncs bueno, això dona la idea de què és el que volem, que és integrar la ciutadania doncs, en aquest equipament patrimonial i contribuir des d'aquí doncs aquest equipament i a la cultura i a, bueno, tot això que has comentat. Moltes gràcies, ha sigut molt emotiu. Bé, doncs ara continuem amb la Maria Roncero. Ella és llicenciada en Geografia i Història, la secció d'Història Contemporània per la Universitat de Barcelona i és màster en Arxivística i Gestió de Documents i dels Arxius, també per la Universitat. És responsable de l'Arxiu del Patronat Municipal de l'Habitatge, que així es deia fins ara i ara és l'Institut Municipal de l'Habitatge i la Rehabilitació. Col·labora amb publicacions de l'Institut, assessora investigadors, documentacions i treballs en torn de l'arxiu de l'Institut. Forma part de diversos grups de treball professionals a la direcció de l'Arxiu Municipal de Barcelona, també Arxius i Fons d'Arquitectura de l'Associació d'Arxivers de Catalunya i és membre de l'Associació No Governamental d'Arxivers Sense Fronteres de la seva fundació. I realment el patronat té doncs, des d'abans de la construcció, des del 1928, no? El Patronat de l'Habitació, que és on es va fer el projecte, doncs aquest, tots els documents de construcció i després de rehabilitació i tota la relació de les persones que vivien a les cases. O sigui, és un arxiu molt complet que ara la Maria ens informarà. Endavant. Bueno. Bona tarda i moltes gràcies per convidar-me tant al Centre d'Estudi Recerca Vilabesòs
com el Museu d'Història, la Carme, que ens coneixem, l'Aina, que ha treballat amb nosaltres a l'arxiu, i a tots vosaltres per haver vingut aquest dia tan plujós i tan dificultós. Jo us presentaré una mica la història de com hem arribat al patronat des dels seus inicis i com es construeix les cases barates i la documentació que tenim en els nostres i que hem anat trobant, i que també us mostro exemples de com podeu també, a qui li interessi, poder fer qualsevol investigació, qualsevol estudi, o que estem oberts per qualsevol possibilitat que veieu en el que conté els nostres fons. En un primer moment explico d'on venim, no? El patronat de l'Institut de l'Habitació Popular, en el seu moment, en el 1915, ja estava dotat per una quantitat de diners per crear justament i comprar els terrenys que van servir després per la construcció dels quatre grups. El 1916, l'aprovació del reglament del funcionament, i després, posteriorment, el 1918, ja es dissolia pràcticament, no? Vull dir, aquesta documentació dels inicis del patronat la trobem, del patronat i l'Institut de l'Habitació, la trobem en el xiu contemporani, no? A partir d'aquí, i en base a la llei de les cases barates, no? La legislació es crea per l'Ajuntament de Barcelona d'acord amb aquesta ordre, el 3 de febrer del 1927 crea el Patronat Municipal de l'Habitació de Barcelona d'acord amb la legislació del que dèiem de cases barates. I l'ordre del 20 de desembre del 27, dona la missió de 30 milions de pessetes avalades per l'Ajuntament per la construcció d'aquests quatre grups. Justament en el 1928 l'arquitecte Xavier Turull és quan projecta el grup de les quatre cases barates. En el seu moment Ramon Albó, actualment Campaguera, Baró de Viver, Eduard Donós i Milans del Bosc, actual Bon Pastor. Aquesta evolució, no, institucional, anem veient com evoluciona de cara a que en 1941 l'activitat d'aquest patronat de l'habitatge passa a l'Ajuntament. Sempre ha estat entre l'Ajuntament, es crea o no té mitjans, torna a donar-li, per exemple, també el 45, es crea l'Institut Municipal de la Vivienda en el ple de l'Ajuntament del 16 de gener i aprova els seus estatuts. Com us deia, en aquesta trajectòria institucional, en el seu moment, o és patronat o és institut, també per distingir-lo de l'Institut Nacional de la Vivienda a Espanya, no? En els expedients que trobem moltes vegades, doncs ens trobem aquestes caràtules que a vegades està rectificat, no? En aquest expedient relatiu a l'aprovació de los nuevos estatutos del Patronato Municipal de la Vivienda. O en el canvi, l'Institut, la pròpia camisa d'expedient de l'Institut Municipal del 45, doncs en aquest cas referent al relatiu a la... No veig bé des d'aquí, però bueno, és referent ha determinat l'autorització, es veu millor aquí, relativa a l'autorització de l'Institut per augmentar els alquileres de les viviendes de los cuatro grupos de cases barates procedentes del extinguido patronato de l'habitació. Aquesta evolució institucional es l'anem trobant en la documentació, inclús en la documentació, el que està relligat i el que està ja enquadernat, pues, es veu tota aquesta... aquest canvi institucional, no? Segons aquests estatuts, correspondrà a l'Ajuntament la direcció de l'Institut, regit per un conseller d'administració que designarà un conseller delegat i nomenarà un gerent de qui dependrà la direcció de l'organisme. És tal com actualment també regeix, no? Si seguim amb l'evolució, al novembre del 56 es canvia el nom de Patronat Municipal de la Vivienda a petició de lo que dèiem de l'Institut Nacional de la Vivienda. Els estatuts del Patronat Municipal de l'Habitatge, també aprovats per acord de l'Ajuntament en el ple del 28 de maig del 58,
i per acord del Consell Ple del 6 d'abril del 63 es crea el Patronato de Viviendas para Funcionarios Municipales, amb personalitat jurídica peculiar i ben directa i que està també vinculat al Patronato de l'Habitació. Nomeno aquest patronat perquè fa poc temps que s'ha dissolt, no? I també hem trobat documentació referent a aquests patronat de funcionaris, que es van crear, per exemple, dos grups d'habitatge, per exemple, a Montbau, hi ha una diferents fases, però una de les fases és justament és per als funcionaris. Montbrau, la primera etapa, 50 habitatges funcionaris municipals, és el bloc A. I el Wellington, que és el grup que està al carrer Wellington, justament també de 144 habitatges, també el 68 i el 72, que es va acabar, també és un grup d'habitatges fet per aquest patronat també de funcionaris. En aquesta trajectòria institucional, les seus del patronat en el seu moment, doncs, cronològicament, com hem vist, doncs, es crea independentment ja a la plaça de Catalunya, amb la seva seu primera, després es traslladen al parc de Montjuïc, posteriorment a la Rambla de Santa Mònica i a Bonsuccés, a la plaça de Bonsuccés. L'última i la que jo vaig intervenir i vaig iniciar i el que us puc explicar a partir d'aquest moment és quan a l'edifici administratiu de les EPS, que contenia altres entitats com la Corporació Metropolitana en el seu moment i demés, s'havien de traslladar perquè aquest edifici s'havia de crear per residència estudiantil. Llavors, en aquell moment, quan passem a el que avui actualment estem al Doctor Aiguader 36, i és on està la seu de l'Institut de l'Habitatge, en aquell moment és quan els fons que ens trobem de tota l'etapa històrica del seu temps, en poc temps ens hem de traslladar a aquesta seu, però que aquesta seu té un arxiu mínim. I per tant ens citen i ens donen un local d'arxiu provisional aquí al costat dels veïns de Bon Pastor, i que és aquest, per intentar crear aquest cercle d'arxius que tots els arxivers tenim, no? Des de la documentació que es crea a les oficines, a l'arxiu de gestió, que després ens passa en 5 anys a l'arxiu central, i alhora, quan passa un temps determinat, que a vegades no som determinats per aquests anys, sinó per necessitats d'espai o per altres qüestions, ens passa un arxiu històric que tractem, avaluem, decideix una comissió nacional, una comissió municipal i demés, quina documentació, quina sèrie documental són les que es poden passar en conservació a l'arxiu municipal contemporani. En aquestes troballes, l'inici és això, un tècnic superior, els recursos que tenim, un administratiu i el personal temporal de becàries o programes en concret que ens ajuda a anar esbrinant tot el que la part més històrica ens havia deixat, no? L'adequació de dipòsits pues, requereix també d'una dedicació d'unes instal·lacions adients, unes mesures de prevenció, de conservació, mesures de seguretat i manteniment, que també necessita pues, això d'uns pressupostos i una atenció per part de la institució. A nivell d'usuaris, tenim els usuaris interns que pròpiament de la nostra casa, que són pues, els serveis de les nostres oficines. Aquí hem d'incidir en les sèries documentals que després us mostraré ràpidament, però que una d'elles, justament, que és la d'expedients de contractes de cada habitatge des de que es va construir, és el que ha servit per fer la investigació que des del Museu d'Història i l'Aina Mercader van fer el buidatge d'aquests expedients. Aquests expedients estaven des dels seus inicis,
hem trobat, que ja us mostrarà els exemples que hem trobat, des del 1928 es va construir, tenim els projectes originals i demés, però pròpiament la documentació de cada habitatge comença a partir d'aquesta, que els habitants van ocupant les cases barates i es van creant aquesta relació contractual, no?, entre el patronat i cada persona. I dins d'aquesta, justament dins d'aquest expedient és on s'han trobat pues, una sèrie d'informació que serveix pues, des dels exemples que veureu després, com altres estudis que hem pogut fer, pues, ara me'n recordo jo de la Carme Trilla en el seu moment, que necessitava veure quin tant per cent dedicava cada persona a l'habitatge, veient pues, tota la documentació que en aquests expedients es demana, no? Vull dir, per poder tenir aquesta relació i per tenir un habitatge, i actualment també, pues, necessites un registre d'habitatge on aportes tota la documentació, pues, tot el que es demana, no? La teva capacitat econòmica, la teva la unitat de convivència, en fi, totes aquestes coses. En aquests documents, per tant, són bastant importants perquè hi ha censos, hi ha estats econòmics, hi ha procedències, hi ha padrons, vull dir que és una documentació molt valuosa per fer determinats diferents estudis. No? Els usuaris externs, per això són els externs, doncs, els ciutadans, els investigadors, les empreses, els universitaris, tècnics, editorials i mitjans audiovisuals. Pues aquí no passa, a veure si passa. Bueno, quan dèiem de l'arxiu històric de Baró de Viver, que són com un arxiu intermedi, abans de passar la documentació que és de conservació a l'arxiu contemporani, està aquí al costat, aquí a Baró de Viver, i en aquest, que era un local nostre, de quan es va remodelar tot el, igual que es va acabar de remodelar, s'acabarà de remodelar ara el Bon Pastor, he vist totes les remodelacions del Baró de Viver, era un edifici nostre i els baixos que no es feien servir es van adequar com a arxiu. És un arxiu que tot té una nau sencera, i tenim la documentació que van rescatar en aquell moment de lo que ens van trobar a la seu de l'ESEPS, i és on dic que hi ha una part que està tractada, com es veu aquí o la veureu, justament pel material de conservació que ja hem tractat, o la documentació que encara queda per descobrir. Vull dir, això s'ha de dir perquè tots els arxius tenen els seus tresors i moltes vegades per manca de mitjans i demés, pues estan oberts per descobrir el que pugui sortir, que moltes vegades, depenent dels programes o d'algun fet en concret que hàgim de fer, pues ens trobem, no?, meravelles que estan a l'abast o que estan per descobrir. A vegades, quan deia això, no?, les dificultats, no?, intentes un fons, intentes passar-lo, si no tens mitjans, passar-ho tal com ho has trobat per intentar en un futur veure de quina manera estaven, si estaven en aquell moment, aquelles prestatgeries, si estaven d'una manera determinada, si estaven, que ja se sap, els trasllats, les dificultats, 5 minuts, dificultats mediambientals, qüestions que puguin passar, sempre fan que com a mínim, si en un futur ens trobem que hi ha documentació, que la trobem així, en algun moment, quan l'hagis de tractar, té alguna coherència, no? Aquestes són les dificultats de la documentació que tenim encara per inventariar i per descobrir, que s'ha de dir que és així. I per això a vegades t'expliquen, no?, i com és en aquest període, pues, parlant de Baró de Viver o Bon Pastor, per exemple, no?, com és que en aquest període no trobem aquestes remodelacions que van fent o aquests estudis en aquest període?
Pues a vegades pues un mateix amb els mitjans que tens no saps el per què. Intentes mostrar i inventariar i tractar la documentació d'allò que coneixes dels mitjans que tens. I a vegades o ha desaparegut o incidències ambientals que puguin passar, i sempre miro a dalt perquè sempre estem als baixos de les edificacions nostres, i són també perills perquè has de protegir bastant bé. L'arxiu central de Doctor Aiguader és un arxiu més petit comparant com el que tenim. Aquesta documentació que tenim aquí són les grans tipologies que si veiem pràcticament que el patronat o l'Institut Municipal de l'Habitatge, què fan, doncs, començant pels expedients patrimonials, quan tenim els solars, bueno, quan es té els solars o els convenis amb els ajuntaments, les sessions que puguin haver perquè l'Institut de l'Habitatge pugui construir. També se requereix la documentació econòmica, lògicament, que aquí també hi ha una sèrie de documentació que també té estudis d'altres vies, no? La documentació econòmica, per exemple, la que podem trobar en el seu moment, el que vam trobar són diferents formats, o els llibres majors, o els llibres de factures, llibres petits. Vull dir, aquesta dificultat també de que tot no és homogeni, i te trobes això i has d'intentar això, rescatar tota aquella una sèrie sencera perquè tinga sentit si algú ha de fer en algun moment algun estudi. En quant a la documentació tècnica, lògicament també és la que també té més estudis, més intervencions, perquè estudia tota la promoció d'habitatge públic en el seu moment com a promotor era pràcticament i exclusivament en Barcelona el patronat. L'Institut de l'Habitatge ja té per tota Barcelona totes les promocions que ha fet des dels seus inicis, que hem vist, des de les cases barates fins a l'actualitat, i estan aquí, doncs s'està acabant l'última fase justament de la remodelació del Bon Pastor. Totes aquestes fases i tota aquesta documentació, ja hem parlat dels expedients contractuals, que són els més que ara incidirem, i la resta d'expedients, doncs, com en totes les institucions, el llibre d'actes, decrets, resolucions, aquesta una part ja també hem fet digitalitzacions perquè estiguin de conservació i que no s'hagin de tocar. Hi ha llibres d'actes que ja estan des de l'any 45 fins al 99, i els llibres de decrets, que també ens donen informació de qualsevol actuació que la institució hagi fet. Aquests són els llibres que ja estan conservats, no? I les juntes que hi hagi, els ordres al dia, que ens poden donar i es poden fer recerques de qualsevol tipus. Les publicacions, les memòries, els llibres, les revistes, els fulletons també han servit per a vegades complementar les recerques, com els quatre llibres que hem col·laborat des de l'arxiu directament, Barcelona des de les cases barates, des de les cases barates als grans polígons, els habitatges que s'havien fet en el seu moment del 91 fins ara, el 2005, i el patronat en imatges. Els fulletons o les petites publicacions ens han servit, i han de totes les èpoques cronològiques també, i recaptant els díptics, els tríptics i demés, també són informacions en concret que poden donar pas a qualsevol investigació. Hi ha també una part que vam trobar a l'arxiu, que era una documentació tècnica que el primer que vam dir que no podíem tenir uns aparells de reproductors, cintes de so i de més, que nosaltres no teníem capacitat per gestionar-ho, i vam cedir amb un conveni amb el Museu de Terrassa i el Museu de la Ciència de la Tècnica de Catalunya, que està en Terrassa, i vam cedir aquest material, no? També vam cedir al museu, no sé per què triga tant,
les cintes magnètiques que hem dit, de so, i qualsevol tipus de documental, com en aquest cas, que era un acte inaugural del Congrés d'Habitatge de l'any 70, també reflexa en la documentació, en aquest cas econòmica, les factures, el llibre de... Vull dir que són totes les sèries documentals, les tipologies són complementàries per fer qualsevol estudi que es vulgui fer. També a nivell de pel·lícules dipositades a l'Arxiu de Catalunya, que també vam trobar els originals del que era la Serà tu tierra, de justament que es veu aquí, l'expedient relatiu a la realització d'una pel·lícula sobre problemes d'immigració, que era del Soler Ferrer, director Lorenzo Soler de Los Mártires, i justament també trobes hemeroteca i demés dins dels expedients que ratifiquen tota aquesta, de lo que trobes a lo millor la producció final, que és la pel·lícula, pues tota la intervenció anterior documentalment. L'arxiu d'imatges, ja acabo, l'arxiu d'imatges també és un dels documents que s'han fet servir, perquè tenim 20.000 que vam digitalitzar, que segurament podrien sortir més, positius, negatius i demés, que han servit i que es van trobar i que són encàrrecs que l'Institut de l'Habitatge, el Patronat, en el seu moment feia a diferents fotògrafs de renombre en aquell moment, però alhora també es complementa a un fons d'arxiu, a un fons d'imatges que és d'un tècnic que era del Patronat de l'Habitatge i alhora feia fotografies no només dels edificis i la progressió dels edificis, sinó a nivell social. I per això tenim moltes fotografies, també tenim maquetes, que també estan des de les que van fer els veïns d'Eduard Aunós, com aquesta, que jo tinc al despatx, o maquetes actuals, l'última fase del Bon Pastor que tenim aquí, la quarta fase, i la sèrie d'investigacions que us deia en base a aquestes... Aquesta documentació i tota aquesta és molt diversa, des de tesis que es van fer sobre justament l'arquitecte de les cases barates, de Xavi Turull, una tesi que es va fer, es va un document que va servir per justificar que aquell Xavi Turull, l'arquitecte de les quatre cases barates, era també treballador del Patronat en el seu moment. Vull dir, investigacions que han servit per coses que no es coneixien, no? En fi, les diferents documentals també de TV3, del 30 Minuts sobre barraques, en totes les publicacions, en la del Museu d'Història, la Barcelona Informal del segle XX, en qualsevol hem contribuït a fer, sobretot a portar aquestes imatges també i aquestes imatges socials que ens han servit també per veure tota la trajectòria d'aquesta època en quant a l'habitatge, no? I el que ha contribuït el Patronat i l'Institut Municipal de l'Habitatge avui dia. Gràcies per la vostra atenció. Si alguna cosa més us puc aprofundir, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Maria. Bueno, ens ha servit per conèixer una mica l'estructura i quina és la funció de l'arxiu que ella custòdia i bueno, que ens ha servit doncs ara per la ponència o bueno, el que es posarà l'Aina Mercader, que s'ha basat tant en l'arxiu de Santa Coloma com en l'arxiu de l'Institut Municipal de l'Habitatge. L'Aina és llicenciada en periodisme, compta amb un postgrau en estètica i art contemporani i un altre en direcció de projectes expositius, és coordinadora i gestora de projectes expositius i esdeveniments culturals i periodista especialitzada en les arts visuals. També és jurat de premis i certaments nacionals i internacionals i és coordinadora d'aquest espai en el qual estem i el 2023 ha sigut nomenada al Premi Crítica d'Art de 2023. I li donem pas. Moltes gràcies.
Bona tarda, moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos avui en aquesta tarda de pluja. Bé, res, abans de començar voldria donar les gràcies al MUVA per organitzar a través del CRET i del Centre d'Estudis Arxiu Vilabesòs una sessió com aquesta en la qual es pot presentar una part de la feina feta entorn del projecte de museïtzació de les cases barates del Bon Pastor. Bé, agrair especialment la presentació de la Carmen Cazalla i les explicacions de les dues arxiveres, la Rosa Delgado de l'Arxiu de Santa Coloma i la Maria Roncero de l'Arxiu de l'IMAP. La veritat és que va ser un autèntic plaer poder treballar i fer aquest camí de descoberta de materials amb elles i amb els seus equips. En tot el procés de recerca i de consulta ens van assessorar, ens van acompanyar i orientar amb un gran entusiasme. Així que avui per mi és un gran privilegi poder compartir taula amb elles i aquesta sessió també amb tots vosaltres. Els fons de l'arxiu de l'IMAP i de l'arxiu de Santa Coloma han estat fonamentals en el procés de museïtzació de les cases barates. Aquesta tarda farem un tastet dels materials que vam poder consultar. Es tracta d'un conjunt de dades útils que ens ajuden a resseguir algunes constants, algunes conductes, alguns patrons a partir dels quals podem entendre una miqueta millor la història social del barri des de l'arribada dels primers habitants al 29 i fins al trasllat als pisos socials. Bé, tot plegat és una documentació molt valuosa que ens ha permès tractar de teixir la història urbana del Bon Pastor a partir d'un conjunt d'històries familiars al llarg de prop d'un segle. Una recerca que ha servit per ratificar, matisar, a vegades també posar en dubte altres informacions obtingudes a partir de recull de fonts orals amb entrevistes a veïnes i veïns del barri i també el recull de fonts fotogràfiques que va desenvolupar una companya del projecte que avui és aquí nosaltres, la Marta del Clos, i que, com veurem a continuació, està relacionada tota aquesta recerca amb alguns àmbits d'interès que es mostren al museu. El 2020, després de 2 anys de treball de camp, de més de 2 anys de treball de camp, es va iniciar la consulta i explotació dels expedients de l'arxiu de l'IMAP, corresponents als 781 habitatges que formaven el segon grup de cases barates. Ben aviat, amb la Carmen, ens en vam adonar compte que estàvem davant d'una font documental molt més rica en informació relativa als interessos del projecte del que en un primer moment havíem valorat. A l'IMAP hi ha gairebé 2.000 expedients sobre el segon grup de cases barates repartits en 3 arxius, justament aquestes diferents seus que explicava ara la Maria. La major part de la documentació, una mica més d'un miler, concretament crec que són 1.071, es troben a l'arxiu central de l'IMAP, el propietari del grup de cases, a l'edifici del doctor Aiguader, aquest arxiu central. Una petita part, una trentena, s'acustodien a l'arxiu històric del Baró de Viver. I una part molt més significativa, prop de 800, són a l'Arxiu Municipal Contemporani de Barcelona. Cada una de les cases conté un nombre indeterminat d'expedients administratius i cada expedient inclou informació diversa i variada que no necessàriament se repeteix en tots els casos. Contractes, fulls d'inspecció i de convivència, fulls de padró, amonestacions, cartes de recomanació, rebuts d'aigua i de llum, factures de mobiliari o de reparacions, informes politico-socials, entre d'altres. A banda de trobar en aquesta recerca informació quantitativa vinculada a les cases, és a dir, anys de contracte, preus de lloguer, habitants, formes de convivència, en aquesta consulta i extracció i tractament de dades vam localitzar també el que diem informació qualitativa, que va servir per construir i enriquir el discurs museogràfic i museològic. El període de recerca, evidentment, va des del 1929, quan comencen a arribar els primers habitants, i fins al tapiat de les cases en el marc del procés de remodelació del barri. En tota aquesta recerca vàrem trobar informació de 755 de les 781 casetes construïdes.
així com el registre de prop de, una mica més, de 100.000 persones que en un moment o altre van habitar les cases. Això vol dir que apareixien com a habitants de les cases juntament amb el titular, o bé que podien aparèixer com a rellogats o com a ocupants, etc. L'organització dels expedients en els diferents arxius de l'IMAP s'ha conservat prenent l'habitatge i les famílies com a punt de referència, però per al projecte que ens ocupa el buidatge el van fer prenent com a punt de partida les cases, seguint la numeració que el patronat va donar inicialment a cada un dels habitatges. Per tant, la informació d'aquestes cases el vam anar completant la visita en aquests diferents arxius, en aquestes diferents seus dels arxius. I bé, com un dia em va dir la Maria, fent referència a tota aquesta documentació, un expedient no conté la història d'una casa, però la història de les cases es pot construir, es pot fer a partir de la consulta de molts expedients diversos. Aquest plano que veieu en pantalla va ser precisament la nostra guia i referència per tota la recerca durant gairebé un any. Els tres àmbits fonamentals amb què vam organitzar tota la informació consultada van ser, per un costat, la documentació relativa a la casa, és a dir, a l'edificació, per dir-ho així, la documentació relativa als contractes i als habitants. Avui parlarem a partir de diferent documentació agrupada en els següents blocs. Bloc 1, aconseguir una casa, contractes, sol·licituds d'habitatge, cartes de recomanació, permutes. Bloc 2, la casa com a nucli de subsistència, cria d'animals, activitats comercials, pràctica de relloguer. I bloc 3, el que n'hem dit, la lluita per millorar la casa, autoconstrucció. Començam. Aconseguir una casa. El 1929 se construeixen el grup de cases i entre els mesos de maig i desembre d'aquell mateix any se comencen a habitar les cases. A l'arxiu de l'IMAP se conserven els primers contractes, així com altres contractes d'anys posteriors i fins a temps recents. Entre altres coses, consultant aquests contractes, hem pogut constatar l'evolució del preu de lloguer, per exemple, o del canvi de nom de la institució, fent tot aquest viatge que va des del patronat i que amb els anys acaba esdevenint Institut Municipal de l'Habitatge i la Rehabilitació de Barcelona. També els canvis en la tipologia dels contractes i, per exemple, en l'idioma que es feia servir per redactar-los. El tercer que es veu, per exemple, és un contracte del 35 redactat en català. A més, la consulta del contracte ofereix informació suplementària sobre el o la titular, ja que a banda de les dades bàsiques com el nom, l'edat i l'estat civil, moltes altres vegades s'indicava el lloc de feina, a vegades s'incloïa una carta de recomanació d'aquell lloc de treball, sovint l'origen i la procedència, i també podem saber si sabia escriure o no i signava amb el dit, a banda de veure si la casa era utilitzada com a negoci total o parcialment. Per cert, tota la documentació que presentem avui, veurem que ens hem esforçat, hem tingut molta cura, en difuminar totes les dades personals que anaven apareixent. Però com se podia accedir a signar un contracte de lloguer a les cases barates? En aquest sentit, hi ha un seguit de documentació diversa i heterogènia compilada en les carpetes dels expedients. Els futurs inquilins, o els que potser ja vivien a les cases com a ocupants o rellogats, havien d'emplenar sol·licituds o qüestionaris de contracte, com el primer que es veu, per exemple, que precisament és d'un funcionari de l'Ajuntament de Barcelona. N'hi havia d'altres. I a més, l'administració també demanava cartes de recomanació, com les que veieu en pantalla, que hi ha al mig de la maquinista i a la part de dreta a dalt de la Fabra i Coats, o un que treballa com a ajudant d'obra, com a paleta. Entre els veïns també se podien produir traspassos i permutes. En tenim constància si aquests traspassos es feien de manera legal perquè han deixat rastre documental en les caixes de l'arxiu.
amb aquesta pràctica, segons la documentació que nosaltres hem pogut consultar, es va iniciar a l'any 1946 i es va allargar en el temps, i bé, això va propiciar una certa mobilitat de veïnatge dins del mateix barri. Ens ho explica un veí a la píndola 1 de la primera casa, a l'arribada dels primers habitants. Part del meu avi, el qual quan va entrar a la casa va agafar una casa gran. I en un moment determinat, una altra família que era molt més numerosa, a canvi d'una cabra, que és el que a mi el meu pare em va dir, que li van donar una cabra i ens va anar a la caseta més petita. Això va ser l'anècdota, això és una explicació que el meu pare m'ha dit sempre. La casa com a nucli de subsistència. Com veieu, en els contractes de lloguer, en els dors, en els reversos dels contractes, es prohibia explícitament tenir animals a les cases, dedicar l'habitatge a activitats comercials i rellogar l'habitatge de manera total o parcial. Però vam constatar que pot ser, per tal de fer front a les despeses de lloguer, de subministrament i de transport, moltes de les famílies que vivien a les cases barates se veien obligades a complementar els seus ingressos de feines assalariades amb altres activitats productives que precisament passaven dins les cases i que en alguns casos fins i tot podien arribar a ser la primera font d'ingressos o font única d'ingressos per la família. També amb cria d'animals o amb el relloguer d'algunes estances a altres famílies. En la consulta precisament realitzada als arxius de l'IMAP es va trobar tot un seguit de documentació que ratifica aquestes pràctiques, les quals, a més, també apareixen relatades pels veïns i veïnes a les entrevistes, com la que podem veure ara a continuació, de la píndola 4, de la primera casa, Economia d'escassedat. Un carrer sencer estava ple de cabres, cada casa tenia una cabra. Llavors jo feia de pastor, o sigui, a l'estiu, a les 7 de la matí ja estava picant a les cases. Ja, sí, la dona ja agafava la cabra del pati, la treia, i jo ja la deixava allà al carrer, pum, pum. I ja quan les tenia totes, pum, pum, vinga, arreando. I llavors les portava aquí en el camp. El camp del Benito, el camp de... aquests camps d'aquí de Torrent Estadella i tot això. Estava per 4 o 5 hores amb elles i tornava al camp aquí. Tocava el timbre i la dona l'agafava i la portava al seu pati, claro, al seu corral, al pati. L'Amparo tenia su madre una chinera en el patio y allí criaba un cerdo. Pollos abajo y arriba los palomos. Siempre, sí, gallinas y culín, gallinas y culín. Y pues menos mal, es lo que el pan Nadal tenía. Yo cuando... La cria d'animals als petits patis dels habitatges, com hem escoltat, era una pràctica força comuna, especialment durant les primeres dècades d'ocupació de les cases. La presència d'animals era un motiu de conflicte que va crear un cert tràfic de documentació administrativa per part del patronat. Aquí hi ha alguns exemples, com ara informes, inspeccions i amonestacions que podien derivar, en alguns casos, en desnonaments o denegacions de permisos per fer reparacions a les casetes o per obrir-hi un negoci. Tot i que el patronat va concebre les cases barates com una àrea residencial, ben aviat alguns inquilins van obrir petits comerços a les cases. Apareixen botigues de queviures, perruqueries, polleries, fruiteries, barberies, lleteries, drogueries, tavernes, bars, entre molts altres negocis que van servir per abastir gairebé en exclusiva als veïns de la barriada fins a la inauguració del mercat a l'any 61. Convé subratllar que en aquest cas ens referirem només als inquilins que declaraven al patronat l'ús d'una part de l'habitatge de manera parcial o total. Tenim constància, però, a través de les entrevistes, que hi havia negocis a les cases que no estaven declarats al patronat. En tot cas, la primera referència documental que han trobat correspon a la casa 18,
que és el document que veiem a l'esquerra de la pantalla, i es refereix a un negoci que està obert des de l'any 45. El document que ho acredita, signat pel Gremi Sindical Provincial de Detallistes d'Ultramarinos, és de 1951. La llista de casos és molt llarga i hi ha constància documental d'activitats comercials fins a temps molt recents. A banda, hem trobat, o es va trobar documentació d'una quarantena d'habitatges que eren usats com a negocis, corresponents majoritàriament a la forquilla cronològica del que nosaltres hem dit o diem la segona casa museïtzada, que és la que va de 1953 al 1974. Com ara veurem a continuació en la píndola 3, activitats comercials a les cases barates. Pues en Tàrrega 48 hi havia una barberia, a la Fusco, i la barberia era l'habitació gran. Hi havia dos butacons d'aquests amb els miralls i tenien una porta, i aquesta porta entraves a la vivenda. I a la vivenda estava les dues habitacions, el menjador i la cuina. Sí, era una casa más o menos como las nuestras, pero que en la habitación gran, por decirlo de alguna manera, había fijado la barbería. Recuerdo también, bueno, que hasta una granja, una pescatería, había incluso una casa barata. Yo vine. Pues, Perdoneu, ara. Bé, continuem. La pràctica del relloguer era força habitual a les casetes, ja fos perquè hi havia més demanda de cases que habitatge disponible, o bé per tal de compartir despeses comunes de la llar. Els documents que hem consultat apareixen nombroses famílies rellogades que a vegades també figuraran com a ocupants. En aquest cas hi ha, per exemple, un cens veïnal entre grups familiars, el document de la dreta. I en el primer document també apareixen diverses famílies. No sempre ens ha arribat de quina manera se compartien les despeses de lloguer, però, per exemple, en un informe del 1955 relatiu a la casa 277, que és aquest document que apareix al centre de la diapositiva, apareixen dos nuclis familiars i s'indica que els rellogats paguen la meitat del preu del lloguer, és a dir, era despesa compartida del total de l'import. Aquesta pràctica és força present en tota la documentació consultada i és també explicada o ratificada pels veïns de la píndola 2 de la primera casa. Cases petites, famílies nombroses. En la meva àvia, pues, havia que era la titular, pues, dos habitacions. Jo reconec aquesta situació, pues, ja estem en els 40, no? I hi havia un dormitori, el dormitori petit, havia un matrimoni amb un fill. En el dormitori de l'habitació del menjador hi havia un matrimoni amb tres fills. I a l'habitació dels meus pares estaven, els meus pares, la meva àvia, la meva germana i jo. Quan ja va néixer el meu germà, que ja és dels 50, ja es va reguariar i ara tots una altra família. En esta habitación, aquí vinieron una hermana de mi padre y vinieron con cinco hijos. Y cinco que éramos nosotros, éramos 10. Siempre que venía gente de Huerta Obera, ¿a dónde iban a dormir? Pues aquí. Y aquí hemos dormido hasta 12 y 15. Pero bueno, que eso siempre se hacía antes, ¿eh? Porque mi tía Catalina también la ha pasado exactamente igual. El tercer dels punts que ens havien marcat era la lluita per millorar l'habitatge, per millorar la casa. El 1981, mig segle després de la construcció de les cases, el patronat va iniciar un seguit d'intervencions de rehabilitació que s'allargarien fins a mitjans dels 90. Fins llavors, però, els llogaters van ser els únics encarregats del manteniment i de la millora dels habitatges. La sobreocupació de les cases que testifiquen els informes i censos veïnals que han vist de les primeres dècades, amb diversos nuclis familiars convivint sota el mateix sostre, provoca que alguns inquilins emprenguin les primeres obres de reforma d'autoconstrucció a les seves llars, en l'objectiu d'augmentar la superfície útil de les casetes. Les primeres informacions registrades al patronat daten de l'any 46, quan el titular de la casa 471 afirma que ha realitzat millores a la casa, ha pintat i ha arreglat portes i sostres.
L'ocupació del pati de manera total o parcial va ser una de les primeres intervencions d'autoconstrucció que apareix en la documentació consultada. És el cas, per exemple, d'un informe de l'any 49, la casa 115, que el que apareix a sota de la imatge a l'esquerra, on s'indica que la cuina s'ha traslladat al pati i que el pati s'ha reduït, fet que representa, i llegit textualment per l'arquitecte que signa l'informe, una millora per la casa. Aquest procés d'autoconstrucció, que no compta amb la intervenció del patronat i que dona resposta als dèficits, a vegades, als dèficits constructius, o bé serveix per millorar les condicions de la llar, serà una constant en tots els anys del grup de cases. Sovint les obres se feien sense demanar permís i en tenim constància arran d'informes, d'inspeccions o de denúncies. A banda d'aquesta documentació destriada per temes que acabem de veure, es va localitzar molta altra documentació variada i d'interès, com peticions de convivència, informes de conducta de la Guàrdia Civil o de la Falange per acompanyar sol·licituds de concessió de l'habitatge o bé subrogacions, certificats metges que avalen que per problemes de salut és impossible habitar a les cases humides, cartes de veïns que van marxar del barri a altres països, com aquesta que es veu en pantalla des de Rio de Janeiro, per treballar i amb els quals es volien tramitar canvis de titularitat de lloguer. Sol·licituds per instal·lar un consultori mèdic a un dels habitatges, en aquest cas avalada pel padre Botella. Tenim constància que en diverses casetes, de fet, al llarg de tot el període, se van instal·lar metges, llevadores, infermeres, entre molta altra documentació que contribueix a explicar la vida a les cases durant prop de 100 anys. Bé, en paral·lel a la consulta de l'IMAP, ens vam desplaçar a l'arxiu de Santa Coloma. Allà la recerca va ser molt més breu, molt més concreta i concisa, tenint en compte la documentació que es conserva vinculada al tema que ens ocupa. Se va localitzar documentació diversa sobre l'agregació del 45, que bàsicament és la que ens ha presentat la Rosa abans, i també sobre els primers inquilins de les cases, que va servir per acabar de perfilar els primers anys d'aquest polígon. Pel que fa a la població, vam poder consultar el padró de 1930 de la ciutat, conservat a les dependències del mateix arxiu, i de fet allà es va trobar informació de 433 cases registrades amb el número de carrer i el número de referència de la casa, seguint aquella numeració del patronat, de les 781 que es van construir, amb un total de 2.347 habitants, cosa que fa una mitjana de 5 persones per llar, més o menys. No hi ha documentació sobre la inauguració de les cases, ni a l'IMAP ni a Santa Coloma. Segons els veïns, i tal com recull una publicació del patronat de l'any 99, i ara sí llegiré també textualment, els habitatges eren ocupats a mida que es construïen i, per tant, l'entrada en funcionament va ser progressiva i lligada al ritme de les obres. Això se pot ajudar a explicar que el patró de 1930 només estiguessin habitades o registrades una mica més de la meitat de les cases del grup. Amb les dades de padró es van resseguir els orígens i les procedències d'aquests primers habitants a partir de la documentació consultada i l'estudi que ens va compartir l'arxiu de Santa Coloma, en el qual es detalla, com podeu veure, el nombre d'habitants per província, per països, així com la relació de veïns de Milán del Bosc respecte dels veïns de la població de Santa Coloma. Bé, ara ja sí, per acabar, només afegir que en conjunt tota aquesta documentació presentada avui ha servit per bastir la cronologia treballada a les cases, a les quatre cases museïtzades especialment, per complementar la informació obtinguda, com dèiem abans, a partir de reculls de fonts orals a les entrevistes i de fonts fotogràfiques, i especialment per donar forma, com heu vist, algunes de les píndoles audiovisuals que se projecten a les sales de museografia de les quatre cases museïtzades.
A més, aquesta tarda hem volgut destacar de quina manera els fons de l'arxiu de l'IMAP i de l'arxiu de Santa Coloma han estat clau per al projecte i com ens han ajudat, entre altres informacions i recerques, a completar la feina de tot l'equip de treball durant tots aquests anys. Bueno, moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Bueno, doncs moltes gràcies a les tres ponents i bueno, és una mica tard, així que si hi ha alguna pregunta molt breu i molt concisa us ho agrairia i si no acabaríem aquí. Doncs bueno, sembla que tot ha sigut com molt clar i molt precís, així que moltes gràcies a tots i bueno, fins a la propera.